Hola, com esteu? Voleu que us expliquem la història de la Símbiat i la Maria? Doncs estigueu ben atents i ben atentes. Aquesta és la Símbiat quan era petita, i aquesta, la Maria. La Símbiat va néixer a Madrid i quan ella tenia 1 any, els seus pares es van separar. Ja ho sabeu, són coses que a vegades decideixen els pares, però això no vol dir que estimin menys els fills. Els pares de la Símbiat van marxar a viure fora i ella es va quedar amb la seva àvia. Quan la Maria va néixer a Vilafranca del Penedès, ja tenia una germana gran. Els seus pares sempre van estar al seu costat quan era petita. Pels matins, mentre ells treballaven, ella s'estava amb la seva àvia, però a la tarda els pares sí que tenien temps per estar per ella. Quan la Símbiat va fer 5 anys, va tornar a viure amb la seva mare. Van marxar juntes a Santa Coloma de Gramenet. La Símbiat estava una mica confosa. No se'n recordava gaire de la seva mare i no entenia ben bé qui cuidaria d'ella a partir de llavors. De cop i volta tot canviava. La seva mare havia conegut un altre home i al cap de poc temps va néixer el primer germà de la Símbiat. La Maria també va tenir un altre germà i va començar a anar a l'escola. La seva mare tenia temps per portar-la a ella i els seus germans pels matins i també de recollir-los a la tarda. Un cop a casa, la Maria tenia temps per fer els deures i si necessitava un cop de mà, la seva mare podia ajudar-la. La Símbiat també va començar a l'escola, però la seva mare no podia acompanyar-li ni estar amb ella a les tardes, perquè treballava tant de dia com de nit. Això feia que la Símbiat es trobés una mica sola i que hagués de fer-se càrrec del seu germà. I del seu germà petit, que va néixer uns anys més tard. Ella tenia poc temps per estudiar i per fer activitats extraescolars que li agradessin. La Maria, en canvi, va estar sempre molt distreta a les tardes. Va fer música, dansa, patinatge i els estius eren la millor època de l'any. Ella i la seva família marxaven junts de càmping amb l'autocaravana. No gaire lluny, però sempre a la muntanya. La Símbiat, en canvi, a l'estiu no sortia de Santa Coloma de Gramenet. Es quedava a casa cuidant els seus germans. La seva única distracció era baixar amb ells al parc. Però un bon dia, quan la Símbiat ja tenia 13 anys, li va passar una cosa que li va canviar la vida. Va conèixer el casal dels infants i allà hi va descobrir moltes coses. Els educadors i les educadores li van ensenyar que quan un té problemes i se sent malament, va molt bé parlar-ne amb els altres, compartir els sentiments. La Símbiat ho va provar i... Uf, quin descans va sentir! A més, al casal dels infants també va veure que hi havia gent que l'ajudava amb els estudis després de l'escola. I també va començar a participar en activitats que fins llavors no havia provat. Fer excursions, anar al cinema, fer esport i tot això amb molts altres nois i noies. Mentrestant, els seus germans també participaven al casal, amb els nens i nenes de la seva edat. A ells també els va agradar molt poder anar-hi. I la Maria, on l'havíem deixat? Què se n'ha fet d'ella? Quan va acabar l'escola, va decidir estudiar integració social, que vol dir fer costat a persones que tenen dificultats per tirar endavant, una mica com li va passar a la Símbiat quan era petita. I sabeu què? Va començar a posar en pràctica tot el que havia après al casal dels infants. La Símbiat sap que vol estudiar el batxillerat científic i en un futur vol tenir fills i filles. Al casal ha après que s'ha d'esforçar per aconseguir-ho, però també sap que és molt important que la gent com la Maria, que ha tingut suport des de ben petita per tirar endavant, faci alguna cosa per les persones que han viscut més dificultats. Sabíeu que d'històries com les de la Símbiat i la Maria n'hi ha moltíssimes? I què creieu que n'hem d'aprendre? Doncs hem de tenir clara una cosa. Entre tots i totes hem de poder aconseguir que tothom tingui l'oportunitat de somriure i ser feliç.